40.000 persones és la que té aquest, les que estan atenent el Banc d'Aliments de la província de Girona. La crisi mundial de la gana ja és aquí. I no és una cosa, a més, que els hi hagi hagut d'agafar per sorpresa els poders, diguem-ne, que remenen les cireres, no a nivell espanyol, sinó a nivell mundial. El 2019, la FAO va dir que del 2019 al 2020 havia augmentat amb 160 milions de persones la pobresa, la gana. O sigui, d'un any per l'altre, i no hi havia la guerra, eh? No estava Putin, no hi havia res d'això. 160 milions de persones més afectades per la gana del 2019 al 2020, entre altres coses per la Covid, perquè es va veure la fragilitat d'aquesta globalització, que els sistemes de transport, diguem-ne, es van col·lapsar i tot això ho van enviar a Can Pistreus. Ara, jo diria a la psicòloga que la gent està irascible. Jo veig a la gent resignada. Jo veig que han aconseguit, i això ja ha començat, doncs també entraríem ara amb el tema de la Covid també, però han aconseguit que la gent ens resignem abans a pagar que no pas a raular. Perquè s'ha aconseguit una cosa, i aquí el sociòleg no sé si em donarà la raó o no, però la pobresa a la nostra societat és una cosa mal vista. I avergonyeix, això, i avergonyeix. I la pobresa s'està visquent als menjadors de les cases, perquè la gent està preferint pagar el lloguer abans que alimentar, perquè no pot, evidentment, a la canalla. Perquè ens pensem en moltes ocasions que el pobre només és aquell que dorm al carrer, no?